Si jo us pregunto quina és la millor festa de Catalunya, quina em dieu vosaltres? Avui en Fem País hem vingut fins a Lleida. Això d'aquí darrere és una autèntica bogeria. Més de 17.000 penyistes es reuneixen durant 3 dies als Camps Elisis d'aquí de Lleida. Està sonant ara! És l'himne de l'Aplec, la cançó estrella. Aplec, Aplec, Com diu? és l'Aplec de cada gol! A mi m'havien dit que a l'Aplec del Cargol es feien cargols, però vosaltres esteu fent mandonguilles. Sí, però bueno, també hi haurà caragols. Per quanta gent has de cuinar? Som 250, 1.800 mandonguilles. De gana no en passareu. Que l'Aplec amb de patigana malament ratlla. Com viviu la gent de Lleida a l'Aplec del Cargol? Home, estem tots locos. Això ja t'ho dic jo. Això no cal que m'ho diguis tu. Volem que l'Aplec duri una setmana! Si dura una setmana, poder, us deixa rebentats, Els catalans tenim aguante per lo que vulgueu, i els lleidatans més. És una bogeria, de veritat, és una bogeria. Què hi haurà per sopar? Fotrem un bon risotto, caragols a la llauna, a mig procés. Ara li falta el toc del xef. Quin és el toc del xef? Això no t'ho puc contar, t'he de matar. A tu t'agraden els cargols? Moltíssim. Conta que aquests 3 dies ja porto menjant cargols. Això és una gran festa per la ciutat i pel país. Además que pasa más rápido, com tot el que t'agrada. Gobierno, el canvi d'hora per l'Aplec, una hora menos, No podeu marxar d'aquí sense provar una albondiguilla. A la vostra salut. Què tal, què tal? Espectacular. A l'Aplec t'hi menja de conya, això us ho asseguro jo. Crec que ja em quedo. Adéu.